S'ha presentat la nova temporada d'Arts Escèniques a Figueres, que fins passat Nadal comptarà amb 35 espectacles, 10 dels quals són musicals. Es continua apostant per qualitat, varietat i preus molt ajustats. Que mantenim la política de programació d'altíssima qualitat, a preus molt, molt, molt assequibles. És una política de programació d'Arts Escèniques que es va començar ja en el mandat anterior, podríem dir, en època del regidor de Cultura, Josep Maria Godoy, i que ens funciona moltíssim. Veureu xifres d'assistents la temporada passada i, per tant, entenem que hem de seguir per aquesta via. Actors i actrius com Francesc Orella, Pere Arquilluer, Vicky Penya, Mercè Arànega, Lluís Soler o Pepa Plana són alguns dels noms més populars d'aquesta programació, amb obres amb les quals s'espera omplir el teatre. Un serà La visita a la Vella Dama, que s'estrena el dia 12 d'octubre a la temporada alta i el dia 13 d'octubre el tindrem a Figueres. O sigui, tenim un espectacle i quan diguem temporada alta, jo sóc el primer a fer-ho, doncs estem parlant d'un lloc on el teatre hi és molt important. Un altre espectacle d'excel·lent seria Art. És un espectacle que hauria d'haver vingut, el que passa per qüestions de calendari seu, no va poder ser el mes de maig d'aquest any. És l'espectacle amb en Francesc Orella, en Pere Arquilluer i en Lluís Villanueva. I el tercer seria Dansa de mort, que és de l'Strindberg, protagonitzat per en Lluís Soler i la Mercè Arànega. A la Cate s'hi veuran, entre d'altres, Les dones sàvies, Pensió Edén, Mambo o Ones. S'ha destacat també la comèdia lírica Tempesta esvaïda, que es veurà al jardí. Que és una obra d'aquestes molt ultralocals, perquè és un text de Carme Monturiol, una escriptora figuerenca que hem d'anar recuperant sempre que puguem, i la música de Joaquim Serra, de Parlada. Per tant, és una composició que té molts anys, però que s'ha volgut recuperar expressament des del Departament de Cultura de la Generalitat i, òbviament, tenia tot el sentit del món que vingués a la ciutat de Figueres i es presentés a Figueres, que serà el 15 d'octubre. En els darrers 3 anys, la programació escènica a Figueres suma 44.000 espectadors. Són 3 anys de programació, els darrers 3 anys, que són 6 temporades, per entendre'ns. Els 3 últims anys han passat pels 3 espais escènics uns 44.000 espectadors. Això la veritat és que ens sembla molt interessant, ja que aquests espectadors vol dir que hi ha hagut un augment gradual i que hem arribat a la darrera temporada amb un augment en relació al primer any d'aquests 3 anys que hem estat comptabilitzant d'un 23% més d'afluència, doncs, de públics. I amb un total de 245 espectacles durant aquests 3 anys. Les entrades de la nova temporada es posen a la venda aquest dijous dia 7 a les 7 de la tarda a les taquilles del Teatre al Jardí. Mitja hora després es podran aconseguir per internet.